A Catalunya com a Espanya hi ha ciutadans que s'estan escapant de pagar l'impost de successions. I això és el que volem nosaltres avui resoldre. Com també és ben fals l'afirmació que el tren autonòmic de l'IRPF a Catalunya sigui més gravós que a Espanya. He tingut oportunitat de fer una comparació al voltant dels 42 trams que em podien desglossar els diferents trams de les diferents comunitats autònomes. I els hi puc assegurar que 29 d'aquests 42 trams Catalunya està per sota de la mitjana amb el tram autonòmic de l'IRPF. I quan parlem d'ingressos superiors a 36.000 euros, 20 dels 24 trams per sobre d'aquesta quantitat, també Catalunya està per sota de la mitjana. Deixi, sisplau, el senyor Puigdemont i el seu govern de fer una afirmació que no s'aguanta. El govern es nega a fer pagar més els trams alts de l'IRPF amb el placebo de la baixada dels trams més baixos. Fagin vostès el compte. No dona ni per una T més d'una targeta de mobilitat d'una té més. A Catalunya hi ha persones amb molta renta i patrimoni, com també passa a Espanya, que són els beneficiaris d'unes polítiques fiscals que beneficien uns pocs i perjudiquen a la majoria, perquè per alguns el sistema fiscal no és el que paguen, sinó el que reben a través de les polítiques fiscals que fa un moment acabem de discutir. En aquest context, Catalunya sí que es pot presentar aquesta proposició de llei que d'aprovar-se permetria augmentar de manera significativa els ingressos de la Generalitat i fer el nostre sistema un sistema fiscal més progressiu i més just. Avui Catalunya sí que es pot modestament ofereix a la càmera, a aquest Parlament, l'oportunitat de posar en marxa una ruptura, una ruptura de veritat, una ruptura amb un sistema fiscal injust que ha compartit des de sempre la dreta catalana i la dreta espanyola. Una proposta que ens permetria amb el moment que es desenvolupés, augmentar els ingressos aproximadament amb uns 400 milions d'euros anuals, que conjuntament amb les reformes de l'IRPF que els estem plantejant diferents grups de la Càmera, de patrimoni i mesures de fiscalitat verda, ens permetrien disposar d'uns pressupostos de veritat, d'aquests que vostès diuen que no volen fer, no que no poden fer. Estem parlant de més de mil milions addicionals possibles, que al nostre entendre, i això ho podríem discutir, hauríem de tenir una prioritat molt clara, que és posar-los al servei de la renta garantida de ciutadania que ens exigeix la societat i les organitzacions socials d'aquest país. Recordin, l'impost de successions i donacions ha estat la darrera, ha estat la gran batalla fiscal en relació a dos models fiscals i de societat que ha tingut no només a Espanya, també a Catalunya. Durant anys, la dreta catalana ha llançat una campanya brutal en benefici del 5%, D'acord amb vostès? Publicitat fins i tot als autobusos contra l'impost de successions. Alguns, algun poca vergonya de Convergència i Unió, i l'hi dic així, va qualificar aquest impost com l'impost de la mort, utilitzant la mateixa terminologia que utilitza, per exemple, senyors com el Trump, en aquests moments el candidat demòcrata, el candidat republicà a la presidència dels Estats Units. En aquell moment, la reforma del 2010 va suposar una reforma en profunditat de la fiscalitat sobre successions i donacions. Però, com sempre, la dreta catalana no va tenir prou. I el govern Mas, l'any 2011, va aprovar amb els vots de Convergència i Unió i el PP, quan s'estimaven tant, un veritable desmantellament de l'impost que va beneficiar el 5% dels contribuents. En aquell moment, el senyor Mascullí, en el debat, va dir que ningú es preocupés que la reforma tindria un impacte petit, Només 52 milions menys pel 2011. Que Déu li conservi la vista. Perquè la veritat va ser que el 2011 aquella reforma va suposar una reducció d'ingressos de 261 milions que van arribar a ser una reducció d'ingressos de 313 a l'any 2014. En total, insisteixo, durant tots aquests anys, Catalunya, les arques públiques, han perdut ingressos per import de 1.500 milions d'euros amb els que pogué fer moltes polítiques socials. E insisteixo, en plena situació de retallades, quan s'explicava a la gent que les retallades eren absolutament inevitables, que no podien, que era culpa dels altres, que era culpa d'Espanya, era culpa de l'economia. Que ningú es pateixi, que respiro i parlo al mateix temps. Durant anys s'està regalant una mitja... S'ha estat regalant una mitja de 300 milions d'euros a l'any a persones que heretaven, que heretaven, patrimonis importants a costa de castigar a les persones més febles. I això és el que, modestament, amb la nostra proposta, intentem revertir avui amb aquesta proposició de llei. Malauradament, el que ha estat l'oposició i la posició de tota la vida, de les dretes catalanes i espanyoles, de tota la vida, de Convergència Democràtica i del Partit Popular, avui és assumida per Esquerra Republicana de Catalunya, camuflada dins de Junts pel Sí, perquè això és el que posa de manifest la seva esmena a la totalitat. No estem discutint sobre els elements de detall. Estem discutint que si s'aprova aquesta esmena a la totalitat no tindrem ni la possibilitat de discutir la millora del tractament de l'impost de les successions i les donacions al nostre país. Amb la seva esmena a la totalitat, Junts pel Sí, sumants al Partit Popular, pot evitar l'oportunitat, que tinguem l'oportunitat d'aconseguir ingressos propers als 400 milions d'euros anuals. Uns ingressos que necessitem i que ens aniríem molt bé per encarar una situació d'emergència social. I també per acabar amb algunes injustícies, per exemple, la que viuen les, situ... les persones en situació de dependència, obligades a preus públics de copagament que són veritablement confiscatoris. Això sí que és l'impost de la mort. El que té que pagar aquella persona al final de la seva vida amb pensions molt baixes, als quals no se'ls donen ni l'oportunitat de disposar d'això que la societat ha arribat a qualificar com diners de butxaca. Aquí és on està un conflicte. fixin vostès hi eh? això ho fa el mateix govern. El mateix govern que es nega a reformar l'impost de successions i donacions imposa preus públics amb aquestes persones amb pensions mínimes a les quals se'ls confisca pràcticament la seva pensió en règim de copagament d'una plaça concertada, d'una residència concertada. Això al mateix govern i en el mateix moment, amb la mateixa legislatura. La reforma de Catalunya sí que es pot no afecta a tots els contribuents, afecta només a una petita part. Les petites i mitjanes herències continuaran sense tributar. Només afecta el 10% dels que reben herència i donació i de manera significativa només el 5% dels privilegiats. Vull recordar que la nostra proposta manté fora, manté lliure d'aquest impost de gravam a tots els habitatges habituals fins a 500.000 euros. Vull deixar ben clar que també mantenim fora l'herència d'aquelles empreses familiars per evitar l'impacte negatiu que això podia tenir amb l'ocupació. Vull aprofitar per rebatre ja algun dels arguments donats històricament i que avui sortiran, estic segur, per part de la dreta espanyola i catalana al voltant d'aquest impost. Amb alguns diuen, ho va, va dir el senyor Junqueras amb la primera compareixença que va fer aquí, que l'impost de successions grava dues vegades el mateix fet. Fals, no és veritat, perquè el qui paga és el que rep l'herència, no el que ha cobrat amb el seu treball. Però fixi vostè quin argument més classista el del senyor Junqueras, vicepresident del govern. Si una persona és pobra de solemnitat i cobra el salari mínim només i tot ho té que destinar a consumir, paga l'IRPF i paga l'IVA. Però en canvi, si hi ha una altra persona que cobra 100 vegades més que aquest, resulta que en tot allò que estalvia, acumula i té un patrimoni, quan el deixa amb el seu fill o la seva filla o amb un hereu, aquella persona rep aquest impost, rep aquest patrimoni i amb la seva llei, en molts casos, se'n va de rosites. Aquesta és la realitat que nosaltres volem intentar evitar amb aquesta reforma, que no afecta les classes mitjanes, insisteixo, afecta els sectors més podients de la societat, econòmicament més poderosos. L'últim argument, el que té un nivell de fariseisme total, és aquells que intenten plantejar el conflicte entre poderosos i classes mitjanes. Ens diu, és que vosaltres feu una cosa que només afecta les classes mitjanes, perquè els poderosos de veritat aquests no paguen perquè li deixen el pagament a través de les societats patrimonials. Quin argument més cínic, més cínic. Els mateixos que aproven mesures d'elusió fiscal, els mateixos que han aprovat les SICAPs, els mateixos que han aprovat els règims especials per les societats patrimonials, els mateixos que aproven amnisties fiscals, els mateixos que justifiquen socialment l'evasió i el frau fiscal, es presenten després, a partir de les seves conseqüències negatives de les seves decisions, donant la solució. El pacte entre els poderosos, entre l'1% i el 5%, consisteix en que cap d'ells paguin impostos i li traslladin la responsabilitat de la situació i les conseqüències amb el 95% de la ciutadania. Això sí, això és el que passa. I un debat important que ha aparegut ara, el debat al voltant de l'esforç, de la cultura de l'esforç. La companya Gemma Liendes deia una cosa que em veia ben dit, i a mi també, les declaracions del senyor Homs, que reprodueixen molts casos per part de la dreta catalana. Aquests que viuen del subsidi, aquests que no tenen cultura de l'esforç, aquests que no s'esforcen per treballar. Que curiós, eh? La meritocràcia per als pobres. Perquè quan es tracta d'aplicar la meritocràcia, el fill del ric, plutocràcia és dir, acumulació de patrimoni i no pagar res. Meritocràcia pels pobles, plut plut plutocràcia pels rics. Aquest és el doble moral que caracteritza aquest debat. Recordin bé, la desigualtat que està en aquest moment a la nostra societat és fonamentalment de rentes però de patrimoni. Ho diu l'estudi que ha publicat fa poc Piketty. La gran desigualtat en aquest moment és de patrimoni, és la que, la que fa que es perpetuï la pobresa i la desigualtat profunda i suggereix actuar sobre l'impost de patrimoni i sobre l'impost de successions. I no és precisament una, una proposta bolxevique, és una proposta assumida per molts sectors, fins i tot per sectors poderosos dels Estats Units des d'aquest punt de vista. Doncs bé, aquesta és la proposta que els hi plantegem i els hi demanem que ens donin oportunitat per debatre. Només li demanem a Junts pel Sí que ens donin oportunitat per debatre. Acceptem que es puguin canviar coses, acceptem que es puguin modificar alguns dels nostres plantejaments, però donin-li una oportunitat al debat per reformar l'impost de successions. Donin. Però què passa? Pues que l'exposició històrica del Partit Popular i Convergència Democràtica de Catalunya, d'un bloc de classe, resulta que de manera sorprenent se li ha afegit ara als companys, als amics d'Esquerra Republicana de Catalunya. Vini'm vostè els debats de l'any 2013, quan el meu company Josep Vendrell va plantejar una proposta prèvia anterior amb aquesta. El que deia Pere Aragonès, els hi sona, a l'actual secretari d'Economia, deia literalment «Estem a favor de recuperar l'impost de successions i diem recuperació perquè la reforma del 2011 va reduir la recaptació i li ha deixat la seva naturalesa molt alterada». Deia a continuació que la proposta que amb nosaltres era correcta, però a continuació deia «però no us la podem votar perquè tenim un pacte amb Convergència i Unió que ens compromet a la governabilitat». Doncs bé, aquell pacte va portar a una reforma del 2014, que nosaltres reconeixem que és veritat que va aliviar l'impacte negatiu del 2011, però va aliviar, no va resoldre. Per això els hi sugerim, en aquests moments els hi plantegem, als companys d'Esquerra Republicana a la Catalunya, amb els de Convergència Democràtica ja no els hi volem demanar res, perquè sabem què pensen i quins interessos defensen, però els companys d'Esquerra Republicana a la Catalunya els hi demanem que ens deixin, ens deixin claríssimament, poder discutir això perquè tornin al que ha estat la seva posició de sempre. Tornin a aquella reforma del 2010 que pot millorar-se encara, que ens permetria aconseguir més recursos per fer polítiques socials. Sembla que això no serà possible, perquè sembla, jo no m'hi fico amb com s'organitzen els grups, sembla que junts pel sí s'han repartit la feina. Uns, els d'Esquerra Republicana, fan declaracions i els altres, els de Convergència Democràtica, posen la política. Cadascú decideix com vol fer les coses. En tot cas, digui... Permet-me que els digui una cosa des del respecte més absolut. Per tots els que votin, no tramitar aquesta proposició de llei. Evidentment, tothom té el dret a fer el que vulgui, no podria ser d'una altra manera, tot és digne, segur que en arguments són defensables. Però, sisplau, després de votar en contra de la tramitació i de la reforma de l'impost de successions i donacions, no ens vinguin dient després que no tenen recursos per fer polítiques socials. Almenys això ens ho poden estalviar. Gràcies no se'ls haurà passat per alt, en tot cas, a la resta de diputats i diputades, que la dreta catalana i la dreta espanyola solen utilitzar el mateix concepte de societat, els catalans i els espanyols. La societat sense classes. És igual el perceptor del salari mínim que aquell que cobra 500 vegades més que els perceptors del salari mínim. D'acord, i, senyor Millo, Espanya i Catalunya tenen en aquests moments uns ingressos fiscals al 8% per sota del mitjà de la Unió Europea. O sigui que pressió fiscal insostenible, d'això res de res. En tot cas, els assalariats que paguen les conseqüències dels evasors fiscals que vostès emparen quan no, no dic vostè, sinó els seus entorns són els responsables d'aquesta evasió i d'aquest frau. Sentir el PP avui defensant els catalans d'un excés d'impostos és com escoltar a un piròmen queixant-se que està ple d'incendis a la societat. Aquesta és la sensació que he tingut jo avui. Però bé, de vostès ja ens ho esperàvem, però espero que no hagi passat desapercebut que són vostès, i malauradament tot, junts pel sí, els que avui, en nom de la defensa dels catalans en genèric, estan protegint el 5% dels contribuents de l'impost de successions i donacions en detriment d'aquelles persones que necessiten aquells ingressos per poder rebre polítiques socials. Aquest és el tema. Si us plau, deixin de posar-se a la boca al nom catalans i espanyols. Catalunya i Espanya és una cosa tremendament complicada i sobretot hi ha classes socials, segur, i cada vegada amb més desigualtat, i cada vegada amb més diferències, i cada vegada amb més pobresa. I vostès són els responsables d'això. Per aquest mateix tema ens sorprèn, em sorprèn que la companya Carmina Castellví hagi optat per justificar la seva esmena a la totalitat tota una sèrie de qüestions que nosaltres respectem. Miri, si els problemes són de regulació concreta, si els problemes són de detalls, si els problemes són tècnics, nosaltres no tenim cap tipus d'inconvenient en discutir amb vostès com millorar-ho. El que vostè ha dit avui aquí, estic disposat a discutir-ho amb vostès, però vostès no en deixaran, no en deixaran que això passi a la fase de comissió. I fixi vostè l'argument de fons que ha utilitzat, no té sentit que havent fet una reforma el 2014, ara la canviem el 2016. Deixem que maduri. Home, no van deixar vostès que maduri molt la reforma del famós tripartit el 2010, eh? El primer que va fer Convergència i Unió del senyor Mas quan va entrar a governar va ser tirar-se a mossegar a l'impost de successions i donacions i arrencar-li tot el que va poder fins a deixar-lo noet, despullat. O sigui que allò s'ho podien haver aplicat en aquest moment? Ja tenim elements, senyora Castellví, tenim elements, tenim les dades. Resulta que la millora que s'ha produït en el 2014, que jo li he reconegut que no la nego, és una millora que no aporta significativament res a la mossegada que li va posar l'impost de successions i donacions la reforma del senyor Mas i dels senyors del PP, que amb això són dos gotes d'aigua, en l'any 2011. S'han recuperat el 2015 amb la liquidació provisional, 130 i escaig milions. I aquests tenen una part que no tenen res a veure amb el canvi legislatiu, sinó amb l'augment patrimonial de la base imponible. S'han mirat vostès a l'abans d'execució del 2016 de l'impost de successions i donacions? Està així, a les asques. Evidentment, les previsions pressupostàries del senyor Junqueras, amb els seus pressupostos, el més calent és l'aigüera. Però com que calia quadrar els pressupostos com fos, apa, donem-li allà, com que el que ve de Madrid no es pot canviar i el dèficit públic tampoc el volen forçar, doncs aleshores què quadrem? Quadrem amb els impostos propis i cedits. Ja què fem? Fem pujar artificialment els ingressos previstos. Estem en un nivell d'execució del 23%. Mi bé el que li dic, em puc equivocar i si em puc equivocar el reconeixeré. El 2016 s'acaba amb uns ingressos semblants al del 2015. Per tant, havent recuperat només una ínfima part del que ens va arrabassar la reforma del 2011 que Convergència i Unió va pactar amb el Partit Popular. I això és normal, ja ho he dit, Convergència Democràtica de Catalunya i el Partit Popular són els actífics del sistema fiscal espanyol. Ho han fet tots junts agafats a la mà, amb una diferència que, quan Convergència ve aquí, li posa les culpes a els d'allà, que són ells. Fins aquí, tot normal. Ara, sisplau, de veritat, en tots els respectes, amb els que... L'altre dia vaig escoltar en Junqueras que va dir podem fer una altra política fiscal, però per això tenim, tenim necessitat d'altres majories. Moment, quan se li posa a la taula la possibilitat de tenir altres polítiques i altres majories els d'Esquerra Republicana de Catalunya i els seus companys de viatge, senyor Comín, se'n recorda vostè el que va cridar l'any 2011 amb aquella història? Vostè s'ha presentat com a el gran defensor de que el tripartit no fes una reforma més dura. Doncs miri, tots aquells consells que vostè li donava al seu cosí, senyor Castells, Antoni Castells, se'ls aplica avui. Actuï amb consciència i potser votarà més a gust. Si vota per disciplina, vostès i uns altres sabran que estaran consolidant la política de tota la vida del senyor Mas. Diputat, el senyor Mas i el senyor el Puigdemont el no són el mateix, el senyor Mascoller i el senyor Diputat, Junqueras no són el mateix, el però de moment fan les mateixes polítiques.